Granollerins, granollerines, Ramon Ibars, la tradició diu que el dijous gras toca menjar carn i ous. Us ensenyaré els trucs infal·libles perquè pugueu fer la millor truita de mongeta i botifarra que hagueu tastat mai. Estigueu ben atentes! Per la recepta d'avui ens farà falta 4 ous de gallines de Palou, que seria una truita sense ous. Mongeta del ganxet, també de Palou. Ja l'hem comprat cuita. Un tros de cansalada. Unes rodanxes de botifarra negra. Un gra d'all. Una branqueta de julivert. Oli d'oliva. Una mica de sal. I una cullerada d'aigua embotellada. Començarem fent uns daus de cansalada per després fregir-los a la paella. La paella i un raig d'oli, però no és un oli qualsevol, eh? És oli d'oliveres vera, que són una varietat que hi ha aquí al Vallès Oriental, i encara hi ha algun trull que l'escull i fa oli cada any. No cal que hi poseu molt oli, perquè la pròpia cansalada va deixant anar el suc, i si no, tindríem aquí massa quantitat. Mentrestant, tallarem unes rodanxes de botifarra negra. Serviran per decorar la truita i la reservem per després. També picarem un all per pelar-lo. El truc és primer premsar-lo amb la fulla del ganivet, així es pelarà molt més senzill. I el picarem ben petitó. Picarem també una mica de julivert. Recomano que feu una bola, perquè així per picar-lo és més fàcil. Això ja gairebé ho tenim. I ara ve el producte estrella, la mongeta del ganxet. L'afegim a la paella. La mongeta del ganxet és la primera DOP que tenim al Vallès Oriental des del 2011. Afegim l'all i el julivert a la barreja. I tot ben remenat. Mentre s'acaba de coure, anem a batre els ous. Afegim una mica de sal. Com diu ma mare, sal quiero huevo. No ho oblideu, eh? I el truc estrella de la truita perquè quedi més amorosa és posar-hi un rajolinet d'aigua. I apa, a deixatar. Quan ja tinguem les mongetes al punt, és el moment de fer la màgia. Tirem els ous directament i remeneu-ho bé perquè quedi barrejada la mongeta amb els ous per tot arreu. Aneu remenant una mica perquè es vagi coent per tot arreu. A la que ja estigui una mica cuit l'ou, hi posarem les rodanxes de botifarra per decorar a la part superior. L'espàtula de silicona va molt bé perquè no se'ns enganxi a la vora. Així, quan li haguem de donar la volta, serà molt més senzill. Ja li podrem donar la volta.
Agafeu un plat que sigui més gran que la pròpia paella i ale hop. Fantàstic, està quedant perfecte. Acompanyeu-la per deixar-la caure i que tot vagi per a dins. Quan us sembli que ja està més o menys cuita, hi farem una altra volta per poder-li donar una forma més arrodonida i llavors sí que ja estarem. Està perfecte, això, eh? Quina bona pinta! Anem a emplatar. Doncs aquí tenim la truita de carnaval. Us recomano acompanyar-la amb una mica de pa amb tomàquet. Una delícia! Animeu-vos a fer-la a casa i compartiu les vostres fotos a les xarxes socials amb les etiquetes Ou i Sardina i Carnaval a Granollers. Espero que us animeu a fer-ne moltes. Bon profit!